Ferran, 1879. Són molts anys. Què ha canviat a Alemany? Torrons i ment alemany des de 1879 fins ara. Què ha canviat? Bé, ha canviat tot molt, no? Ha canviat tot molt. Però l'essència continua en part sent la mateixa. És a dir, treballem amb els productes que ens donen les abelles, en aquest cas doncs, la mel, i fabricació de torrons artesans, mantenint una mica la manera de fer dels nostres avantpassats. No? Estem en un món que té molta pressa. Tothom va molt ràpid. Vosaltres dieu, quieto, quieto. La mel necessita un temps, l'elaboració necessita un temps. Per tant, no podem accelerar els processos. Evidentment, evidentment. Si parlem de mel, la mel doncs, la fan les abelles i les abelles necessiten el seu temps. Tu a les abelles no les pots estressar perquè cometin la productivitat. No, va, noies, va, no. Va. No. Tu els hi pots crear, portar-les a un indret que hi hagi una bona floració, però si el temps no ens ha acompanyat, llavors això dins de la producció, quan tu t'entra la mel a casa teva i l'has de seleccionar, doncs necessites el teu temps per fer una bona selecció. No són coses que es fabriquen així en fàbrica, sinó simplement hi ha d'haver una curada selecció dels productes per després poder-los gaudir a taula. No? Escolta, teniu premis a nivell europeu, a nivell internacional. Com ho heu fet? És a dir, com des de Os de Balaguer, des d'aquest territori concret, us heu donat a conèixer i teniu prestigi, no? Bé, és una feina de formiga, no? D'anar fent, aquí parlem molt de l'anar fent, però sense parar. Doncs sí, podem gaudir dels Premis Great Taste amb bastants productes. Doncs bé, és qüestió de seleccionar bons productes i la veritat, un bon producte no fa falta vestir-lo massa amb eines de màrqueting, no fa falta introduir elements fora d'ell mateix, no? Si el producte és bo, respon, i en aquest cas, buscar bons productes, quan els presentes experts, ho saben veure. Podem parlar de gourmet, és a dir, és una línia de productes, quan tu dius alemany, mels i torrons alemany, estàs pensant en un producte de molta qualitat, molt premium, molt gourmet. Parla'm d'algun producte, per exemple, aquests, que són aquests nous productes, que bé, això és sí. Una mel molt especial, no? Això, nosaltres hem estat sempre especialistes, no?, en la selecció de les mels monoflorals clàssiques, no?, el romaní, la mel d'aquí del Montsec, el taronger, País Valencià, o mel de castanyer, d'altres indrets, com pot ser inclús Galícia, no? Mels de territori península ibèrica, dels indrets millors del món per fer mel. Però hem anat més enllà, hem volgut anar més enllà i hem volgut crear una gamma de producte gourmet. Treballant el concepte aquest, no? La mel gourmet. I aquí hem barrejat la mel amb diferents productes, com per exemple la mel amb la cúrcuma, un producte que ara és tendència. Està de moda. I que està una mica de moda perquè diuen que és extremadament saludable. La mel amb el gingibre, això també és un producte interessant. I hem fet unes barreges que senzilles, és a dir, mel i el producte amb aquest, el gingibre, sense més floritures, sense més additius, per crear un producte pues, realment que doni una experiència de consum diferent a lo habitual. No? Un altre que vam fer fa uns anys que ens està agradant, que està agradant força és la mel de taronger amb pell de taronger confitada. Això vol simular com una mena de mermelada, però sí. No porta sucre, no porta, simplement porta mel i taronja. No? Doncs bé, aquesta és la nova línia que estem treballant. Vosaltres dieu, Alemanya és el dolç natural. Dolç natural vol dir sa, una cosa sana, no? A veure, nosaltres volem reivindicar la dolçor natural de la mel de les abelles, no? És a dir, avui en dia, per endolcir els productes, avui dia els humans, la nostra societat, doncs, jo no sé si està enganxada al dolç, però vol els productes amb grau de dolçor, no? De sempre, el dolç ancestral, el dolç de sempre era la mel. I nosaltres reivindiquem aquest dolç de sempre que ens ha acompanyat com a humans des de temps pretèrits, des de sempre. Les abelles han estat aquí a la Terra abans que nosaltres. Doncs el recurs més immediat pels humans per endolcir la seva dieta doncs era la mel. Amb els últims 100, 200, 300 anys doncs ens han arribat edulcorants artificials com el sucre, com les glucoses i altres productes. No? D'aquí s'han fabricat totes les begudes refrescants. No cal dir marques, no? Nosaltres reivindiquem l'autenticitat de la dolçor, la mel, la més natural. El mercat important de torrons i mel alemany és Espanya, diguéssim, és el gran mercat, però esteu movent-vos per al món, sobretot a Europa, no? Esteu a diversos llocs d'Europa i del món. Nosaltres, el principal mercat és Catalunya, en aquests moments. La península, a poc a poc, doncs, també hi anem entrant, i sí que han posat molt el focus a l'exportació.
Aquí ja fa anys que tenim, que treballem amb el mercat anglès, tenim un distribuïdor molt, molt important a Anglaterra. Alemanya també és un país que ja fa anys que hi tenim una relació, però ara ens n'anem a països llunyans. És més, ja fa dos anys que anem a una fira al Japó. Hem pogut vendre mel a la Xina, no? Mels d'aquí del territori nostre venudes a la Xina. Als Estats Units és un altre indret on tenim ja uns contactes i hem fet algunes operacions. Estem oberts realment, com tu dius, al món. Esteu sempre invertint, reinvertint. 1879, tradició, però 2020, 2025, 2030, és a dir, futur. Els ajuts líder són importants, no, també? Per dir, escolta'm, seguim reinvertint i seguim creixent, no? Evidentment, estem aquí a territori. Has de pensar que nosaltres estem aquí a prop del Montsec, estem en un indret molt despoblat, on les infraestructures en tenim, però no són molt desenvolupades. És a dir, tenim una sèrie de dificultats per estar aquí, no? Logístiques, concretament. Os de Balaguer no té polígon industrial. Doncs bé, nosaltres què hem anat fent? Doncs ens volem mantenir aquí. Ja rebem gent que ens proposa d'anar a altres indrets, no? A polígons industrials, amb el sol, diguem, de gratuït, no? Però nosaltres ens volem mantenir aquí. Llavors, aquí, doncs, a vegades has de fer, com tu has vist ara fa poc, doncs, l'espai que tenim, doncs estem gairebé molt a dins del casc, del casc urbà del poble, no? I llavors aquí amb els ajuts líder ens han ajudat, doncs, a fer una sèrie d'inversions. Vam començar fent una part d'un magatzem, aquest espai botiga, doncs, també ens l'han ajudat en l'espai líder. Ara estem ampliant les oficines i bé, la veritat, ens han acompanyat amb aquest procés de creixement, doncs, aquests ajuts, i jo crec que a territori ens ho mereixem, per estar aquí, per mantenir aquí una població petita, no? Quin és el somni del Ferran Alemany? El teu somni i el somni de la família Alemany, què és el que voldríeu que passés amb la vostra empresa? No és que siguem molt somiadors, és a dir, no tenim, a vegades hi ha molta gent que es planteja grans objectius a la vida, no? El meu pare, el seu objectiu que tenia quan ell era petit, ja el va superar fa molts anys que no s'imaginava on arribaria. Nosaltres no ens posem allò unes fites molt interessants o molt concretes, però sí que és veritat que voldríem, doncs, mantenir tota la línia de producte, incrementant el producte en valor afegit, és a dir, intentar posar la cultura de la mel, aquesta línia, potenciar-la encara més. Hem fet un projecte en Fundació Alícia per intentar explotar al màxim totes les possibilitats de gourmet de la mel. Hem agafat un agredolç d'una gent molt propera aquí al nostre territori, Vinagres Badia, i hem barrejat el seu agredolç amb la nostra mel, fent un producte innovador, i la idea és crear, en base a mel, sempre en base a mel, anar més enllà, a poc anar més enllà i intentar fer productes diferenciats al mercat, i sobretot molt important que siguin bons al paladar. És a dir, no que siguin només ben embolcallats i tal, no, que siguin bons, no? Que quan ho proves dius, sí. El gran argument és el gust. Nosaltres fem un torró i no, amb el torró no estem fent grans innovacions, ens quedem amb els clars, el tou dur i el cremat, però què volem? Que quan arribem a una taula, dic, hòstia, aquest torró és com quan jo era petit, no? Perquè el meu avi ja el feia de la mateixa manera, en aquest cas, amb això volem mantenir. I amb la mel volem fer productes innovadors i nous, però sempre que siguin bons i fites concretes, ara mateix no te les sé dir. Pas a pas. Pas a pas i consolida l'estructura i... Llarga vida Alemany. Bé, moltes gràcies.